El DJ cullerenc Aitor Galán ha impartit esta vesprada de 6 a 9 un curs de producció digital a la Casa de la Cultura. Va dirigit a tota aquella gent que produeix música electrònica o que estàs començant. En concret és una masterclass un poc més específica en aquesta ocasió de producció i és la primera que fem, però ja tenim diverses que anem a fer en el mes de març i abril. Este curs ha acollit a 12 joves que s'han apuntat per aprendre un poc més les tècniques d'edició musical. Tot de la mà del jove Galán, qui s'ha fet un lloc de prestigi al panorama de la música electrònica, tenint ja una llarga trajectòria. Hi ha gent que realment vol dedicar-se a això, hi ha gent que estàs començant i que ara mateix és un hobby que mai se sap, perquè pot començar com un hobby i pots acabar vivint de la música. En aquesta masterclass parlarem sobre el món de la producció, com començar, explicarem alguns truquets de producció, explicarem coses tècniques, com muntar-te el teu estudi en casa, que es pot produir des d'un portàtil a un gran estudi. Parlarem sobre algunes llibreries de so, quines gaste jo, com les gaste, per què, i parlarem un poc de coses que els pot interessar a gent que fa música i que li pot agradar, des de produir simplement en un ordenador a produir en un equip més professional. Amb una duració de 3 hores, tots els que han acudit afirmen que ha sigut una estona molt entretinguda a banda d'instruir-se de tot allò relacionat amb la música i que és el que més els agrada. Per això, repetiran.